La ciutat de Barcelona i la regió administrativa especial de Hong Kong han signat un acord d'amistat i col·laboració per intercanviar experiències de desenvolupament urbà. Amb la signatura d'aquest acord d'amistat i cooperació estic convençut que les dues ciutats fan un pas important per la millora, una millora compartida del seu urbanisme i més enllà del que això suposa de cara als seus ciutadans. En concret, Hong Kong vol incorporar l'experiència barcelonina en els projectes de renovació del litoral que té en marxa. L'experiència d'èxit de Barcelona en la transformació del port i la regeneració urbana, en concret, el com combinar l'ampli suport ciutadà en la conversió d'algunes àrees abandonades en un espai públic vibrant, ens ofereix una molt bona lliçó a Hong Kong. L'acord, que té una validesa de 3 anys, arriba després de la visita que la delegació barcelonina va fer el passat estiu a Hong Kong i posa de manifest els punts en comú que comparteixen les dues urbs.